L'altra variant és el castanyer de fruits, que en aquesta zona de les muntanyes de Prades els experts parlen de que s'arribaran a produir entre 8 i 10.000 quilos per hectàrea. L'època de la collita de la castanya és la tardor, octubre-novembre, que, això hem de saber-ho, les castanyes no són com les aglans o com els bolets. És un fruit exactament igual que els préssecs o les pomes. Per tant, quan sortim a la tardor i ens llancem a recol·lectar, estem fent una cosa que no hauríem de fer, diguem-ne. La castanya ha representat històricament un aliment per a les classes populars molt rellevant. No per tots sants, no pels panellets. Ha estat l'alimentació del Sans Colot, de les classes populars d'aquest rere país, d'aquesta Catalunya, diguem-ne, més rural, pels sectors més populars. Hem deixat els castanyers a la muntanya i ara estem a la vila de Prades. Hola, Joan Martorell, què tal? Hola, bon dia, Martí, com va això? Mira per aquí. A visitar aquesta vila tan formosa que teniu i a veure què ens pots ensenyar de les castanyes. Bueno, fem molts guisats, doncs ja ens ensenyarem un senglar amb castanyes que queda prou bé. Som-hi, doncs, Joan? Molt bé. Magnífic. Passi. Bueno, avui us prepararé un plat molt típic d'aquí de la zona, ja que aquí doncs, tenim molts senglars i molts castanyers. Agafem el senglar el dia anterior, llavors l'amassarem amb unes herbes, amb farigola, hi tirem llorer, romer, una mica d'orenga, i posem un bon raig de vi, una miqueta de brandi, sal i pebre, una ceba que vagi agafant gust al senglar. Es deixa així fins al dia següent. Mentre s'està macerant el senglar, agafem les castanyes i les torrem, les pelem i ja tenim preparades les castanyes per posar a la cassola. Per acabar el senglar, doncs s'hi ha de fer una picada amb productes del país. En un principi posem una mica de sal, unes avellanes, unes ametlles, uns carquinyolis, una xocolata negra, el pa torrat i anem picant tot xafant. Ho aclarim amb aigua i quan està la salsa prou homogènia, així està preparada per tirar a la cassola. Quan està macerat a cap de 24 hores, es pot posar al foc amb una cabeça d'alls, que també ens falta, i afegir una mica d'aigua perquè es vagi fent un xup-xup. Així l'hem de tindre de 2 hores i mitja a 3, fins que es vegi que quedi la carn ben tova. Quan està la carn tova, se li ha d'afegir la salsa, que hem fet prèviament, uns quants pèsols, els bolets, si pot ser del país, i el producte important, les castanyes. Mitja horeta més de xup-xup, després de les 3 hores, i aquí ja el tenim pràcticament acabat. El senglar, les castanyetes, els bolets i els pèsols. El senglar està preparat per emplatar i servir. I aquí el té a punt. Ens trobem amb el Jordi Mateu, tècnic de sanitat vegetal. Jordi, com va per aquí? Bon dia. Estàvem visitant aquesta zona dels castanyers d'aquí de les muntanyes de Prades, que veiem que estan afectats, la majoria estan mig morts. Les muntanyes de Prades, les seves castanyedes, estan patint el xancre del castanyer. És un fong que arriba a matar a totes les castanyedes. Aquest fong va aparèixer el 1908 a un parc del Bronx i en poc temps, al voltant dels anys 30, molt lluny, es va estendre per tot Nord-Amèrica. Després, posteriorment, va passar a Europa i als anys 60 arrasa tot el que són les muntanyes de Prades, sense que els agricultors puguin treballar-hi. Aquí podem observar un xancre com està matant l'arbre, veieu que puja cap amunt,
i finalment el seca. D'aquesta manera, doncs, les branques es trenquen i deixem de produir fruits. No arriba a anul·lar a tota l'espècie, però sí que fa tants estralls que el que no es pot fer és tenir un cultiu sa pels agricultors i per obtenir un fruit. Els propietaris de castanyers i pagesos del sector tenen l'esperança que aquests tractaments salvin els seus arbres. Josep Vilalta, escolta, des del Montseny que no ens havíem vist, Ja fa uns quants dies, Com ho teniu el castanyer, A veure, cada vegada la cosa està més complicada, perquè econòmicament avui en dia la cosa està molt complicada. Hem fet bastants tractaments, s'ha mirat de localitzar el tipus de xancre que hi havia i hem fet tractaments diversos per controlar-ho. Però, per exemple, veus que són arbres molt més petits. Sí, bueno, vam fer una neteja general, vam treure tota la part morta i hem mirat que tornem a recuperar a partir de la mateixa soca, perquè plantar uns arbres nous costa molt recuperar el castanyer. En canvi, si tornem a recuperar la soca vella, brosta amb molta vigorositat i és molt més fàcil que puguem tindre arbres altra vegada. Que l'objectiu tampoc és aquest, és tornar a tindre plantacions de castanyers, perquè aquí, com podem veure, avui en dia amb els animals ja no tornarem a passar, tenim de fer amb maquinària, i això tenim de fer plantacions noves, però primer tenim de saber si ho podem salvar. Quin seria el tractament que... Això ho fem amb un altre tipus de xancre que diríem el xancre bo. És un xancre que conviurà amb l'arbre, però no li farà mal. Així com l'altre el mate, aquest no li farà mal, i controlarà l'altre. Això és el que se suposa. Per exemple, tenim aquí baix al final de la soca, aquí, un callo completament fet i curat, que és aquesta part d'aquí. Tenim la part d'aquí dins el mig, que sembla que estigui fent callo, però tenim aquí aquests puntets vermells, que això demostra que el fong aquest encara està en actiu i és possible que vagi anellant tota la soca i l'acabi matant per la part de dalt. Perquè, clar, tenim una part de baix que l'han curat perfectament, però en canvi la part de dalt us continua estant afectada. I esteu notant efectes d'aquest tractament? Estem notant efectes, però també estan continuant morint-se castanyers. I clar, això no acaba de fer net. Els castanyers estan en crisi. La gent del territori, en aquest cas de les muntanyes de Prades, alguns estan buscant alternatives al castanyer i una d'ells pot ser la tòfona. Eugeni, què fas amb el torró? Què tal? Hola. Què hi ha? Va, escolta... Bones. És una zona on ja de per si, de natural, es produïa tòfona. Busca. El que passa que amb el pas del temps, doncs, potser perquè es treballa menys al bosc i potser també perquè plou menys, doncs és un cultiu que ha anat en detriment. Aquest és un camp com algun altre que hi ha per aquesta zona, on s'ha intentat cultivar-ho, que sigui una alternativa real a l'avellana i altres cultius tradicionals. Aquest és el torró i sense ell, evidentment, seria molt complicat trobar-les. Torró, com ho veus això? Corre! Ell, a veure, de petit se'ls ensenya, quan troben el que vols, el premi, doncs ell va buscant, una mica com ell vol. Ell t'ho marca? Sí, ell I de l'any que hi ha? De petit hi havia vegades que se les havia menjat i tot. Caram, tu. Sí. Que sibarita, no? Escolta. Ara no, com que ja sap que hi ha premi, doncs el que fa és rascar, el que passa que també haig d'anar amb compte perquè potser el mateix rascar pot fer molt bé la tòfona. La recullo jo. La neteges? Sí, la netejo mínimament. Hi ha gent que les ven directament al restaurant o passa un corredor de tòfona, un cop cada una setmana o 15 dies. A quines èpoques ho feu? Si ho feu tot l'any o...? Depèn del tipus de tòfona, es recol·lecta en un període o un altre. La negra, la que és més valorada, es recol·lecta des del novembre fins al març. Són iniciatives que van encaminades a això, a mantenir gent al territori i bàsicament que no desapareixi la parcel·la agrícola. Aquí tenim un parelloner, el més gran de Catalunya. El parelloner és la forma salvatge o silvestre de la perera.
Tot allò que tenim cultivat, ja siguin fruiters, ja siguin hortalitzes, sempre tenim una forma salvatge o silvestre. I la fruita que fa, que és una pera diminuta, se li diu el perelló, o també se li diu la pera perica. Abans de l'arribada de la patata com a gran recurs alimentari de la població al país, diguem que la farinàcia per excel·lència era la poma, la castanya que hem vist, i aquest tipus de peres. Al país, de tant en tant, tenim la fortuna que hem sabut conservar aquests monuments, aquests arbres excepcionals. Un arbre que té diversos segles, tot i que està en un moment una mica difícil, està ple de cavitats, intenta tancar la ferida, però aquestes cavitats són molt interessants. Aquí ja està ple de proteïna, quantitat d'insectes que han dipositat les seves postes aquí, i hi ha fins i tot algun vertebrat que hi té el niu, o hi té el que li diem la joc, el lloc de refugi o de dormider.